Bé, ser mestre jo crec que és una de les professions millors que n'hi ha, entre altres coses perquè veus créixer els xicons i arriba un moment que deixen de ser alumnes i al cap del temps són amics. Ja sí que tenim un exemple de lo que és una bona alumna i una bona amiga, no? Al centre és un plaer tindre-la ací i poder parlar d'un tema tan, sempre tan d'actualitat, perquè és un, bueno, és un problema. Bueno, com ja la coneixeu quasi que tots, va néixer en Alfafara, de xiqueteta, se'n van vindre ací, son pare treballava ací de mestre, i ella va fer tots els estudis de primària ací en castellà, infantil i primària, després va fer el batxiller, va començar ací, es va acabar en Banyeres, les notasses, matrícules i coses d'eixes. Matrícules no havien quedat, no? No va voler enviar-me el currículum perquè de discreta que... Però bueno, com tinc enxufe per ahir, va fer les llicenciatures de Ciències Polítiques i de Dret. Durant eixes va fer un Erasmus en Lyon i allí va estar en l'Institut de Ciències Polítiques. Després, quan va acabar les llicenciatures, doncs va dedicar a investigar, a treballar els camps dels drets humans, de la justícia internacional, de les intervencions post-conflicte, la violència de gènere, va estar en distintes universitats, en París, en Ginebra, en l'AIA, en Estrasburg, en Brighton, i després va posar a fer la tesi doctoral, i mentrestant va estar treballant o col·laborant treballant en l'Institut de Drets Humans de la Universitat de València, i durant dos cursos també va estar en la Rovira i Virgili de Tarragona. En el 2013 va acabar la tesi doctoral, li van donar un excel·lent cum laude i és premi extraordinari de doctorat. El títol és llarg, és el llisc, l'horizonte 1325, que després m'ho explicarà d'això el que és, en Derecho Internacional, cartografia del postconflicto con perspectiva de género. Després d'això, se'n va anar l'any passat a Mèxic, a Saltillo, en l'Acadèmia Interamericana de Drets Humans, i va estar allí uns mesos, i l'any passat, bueno, este curs, a principis d'este curs, va tenir l'oportunitat de vindre-se'n a València, i allí està com a professor ajudant doctor al Departament de Dret Internacional de la Universitat de València. Tot això fent la rapidet i sent conscient que el millor encara està per vindre. Respecte al tema de la xerrada, poca cosa vull dir. Jo simplement lamentar que en ple segle XXI encara hi hagi tanta discriminació i tanta desigualtat de tot tipus, i més encara per raons de gènere laborals com econòmiques i socials. I desitjar que el 8 de març sigui pronta una data per recordar un temps en què no tots érem iguals, però que hi ha des d'una plena igualtat. Per això animo a tots, especialment a la gent jove que està ací present, a comprometre's, a lluitar, fins que convertim que cada dia sigui un 8 de març i aconseguir així la meta desitjada d'una societat plenament justa per a tot el món. Sí, res més. Ara us deixo en recollir. Bé, bona vesprada, nit. M'han donat les gràcies a mi, però jo penso que vos les he de donar a vosaltres. En especial faig un agraïment extensiu al Centre Cultural Castelló i a tota la gent, no? Per a mi és un plaer tornar a Castalla. Així vaig rebre la meva educació infantil, primària. Tinc a tots els companys de la classe Super 10, perquè vam ser dels primers en iniciar la línia en valencià en aquesta ciutat. I bé, és tot un plaer estar rodejada d'amics. Moltes gràcies també per vindre. Són hores intempestives, ja divendres, i intentarem fer-ho àgil i dinàmic. No és la meva pretensió fer una xerrada a l'ús, ni fer cap conferència magistral ni res, tot el contrari. Planteja la xerrada i ho dic d'inici, m'agradaria que es prenguereu la llibertat d'intervindre en qualsevol moment, de fer aportacions i entre tots sumar a un tema tan important com el que ha comentat Paco, que és el que tenim avui ací. La xerrada l'hem titulat Feminisme és la història silenciada,
jo vaig a fer el recorregut des d'allò que jo puc aportar, és a dir, des de l'àmbit jurídic o politològic, en aquest sentit. No? Explicarem les arrels d'aquesta lluita, lluita per la igualtat, en el sentit jurídic i com s'ha anat concretant. I per això he considerat adient, no? Bueno, ja ho dic, que obric la xerrada des d'allà, per tant, qui vulga intervenir pot fer-ho en qualsevol moment. A veure si funciona ara. Tenim així una espècie de plantejament que també estarà obert. Partirem del que s'anomena. Per què parlem d'una història silenciada quan parlem de feminismes? Perquè cal parlar sempre en plural. I ara anirem veient-ho al llarg d'aquesta xerrada per què parlem en plural i per què parlem d'història silenciada. I és que partim d'una situació de base d'absoluta desigualtat. L'absoluta desigualtat entre els gèneres. Ara anirem veient per què aquesta desigualtat d'entrada. Després passarem a comentar també la lluita per la igualtat, a partir de quin moment es pot plantejar ja en un sentit jurídic aquesta lluita. Passarem a veure les etapes que n'hi ha, les diferents onades feministes, els diferents tipus de feministes que han anat aportant coses a la lluita per la igualtat, i acabarem en una espècie de manifestacions actuals, de problemes que no fan sinó demostrar que aquesta lluita avui en dia continua igual de vigent o més que el primer dia. Comencem, si vos sembla, i comencem pel principi. Aquesta, m'acostume, que dic. Com vos deia, hem de començar pensant des dels principis de temps per què partim d'aquesta situació de desigualtat entre homes i dones. I vos faig una invitació a pensar en qualsevol àmbit de referència en el que estigueu acostumats a treballar o a viure. Si pensem, o els llibres de text, o la literatura, o la ciència, o l'esport, aneu veient on estan les dones al llarg de la història, de la filosofia, on estan les dones. Quantes dones podríem comptar en cadascun dels àmbits de referència? Són molt poques, molt poques. Si jo vos pregunto ara, digueu-me alguna filòsofa important. Digueu-me alguna política. Ahir encara, no? Alguna política, alguna dona política. O si vos dic, una científica. Maria Casas. Per exemple. Però què ens? Una, dos, tres? Quantes en podem nomenar? Difícilment arribem a computar amb les dues mans. Per la desigualtat de partida que hi ha. Anem a fer una breu revisió. I partir d'aquesta idea. La primera violència, perquè són violències, i després explicarem el sentit de la violència. La primera violència és que a nosaltres, les dones, ens construïssin com a dones, és a dir, ens construïssin com a dones en un sentit estereotipat, al que se li associen una sèrie d'atributs al llarg de la història que han anat perfilant-se en un sentit, allò que tots sabeu, el sexe dèbil, no? El sexe dèbil. Com són les dones? Com estan dissenyades aquests estereotips des de l'inici? I són estereotips que romanen vigents, i ara veureu per què. Anem a partir de tres conceptes bàsics, els enuncio així. El patriarcat, la distinció sexe i gènere, que sempre s'ha de tenir molt clara, perquè una cosa és el sexe, que és... són les diferències que puguem tindre homes i dones, fisiològiques o biològiques. L'altra són els rols de gènere, que són construccions socials, i que van associades a l'esfera de públic i privat. Ara ho entendreu més, no us desespereu, que ara entrem en matèria. El patriarcat. Podria haver parlat de qualsevol altre àmbit. Així tenim les nostres referències. Tots els hem estudiat en l'escola, en l'institut. Així tinc jo a la primera mestra gran que vam tindre, a Tere, a la que li agraïs moltíssimes coses, però és cert que aquestes figures que tots hem vist no contemplen cap figura femenina. Això és una vinyeta i he acabat posant a Mafalda, ara veureu per què. Però costa de trobar aquests referents. Sabeu què pensaven alguns dels grans filòsofs sobre les dones? Coses que no ens han explicat mai. Tinc així un tast, un xicotet tast. Per exemple, Aristòtil. Tots hem estudiat Aristòtil. La hembra és hembra en virtut de certa falta de qualitats.
Schopenhauer, per exemple, les mujeres són de cabellos largos e idees cortes. Nietzsche, vas con una mujer, no olvides tu látigo. Directament, llavors, tot aquest... es va construint un patriarcat, un sistema d'idees, de relacions, dominat totalment per homes. Els homes passen a ocupar totes les esferes de poder i de decisió. D'ahir es deu l'absència de referents femenins al llarg de la història, des de ben antic, eh? Des de ben antic. Pues posava així a Mafalda, perquè com diu Mafalda, al cap i a la fi, no tenim referent, pues, lo trist és que la dona, més que un paper, en la història de la vida, ha jugat, pareix que un drap, eh? Un drap. I ahir ja va configurant-se aquesta relació. Aquesta relació que són elements, són relacions de poder, relacions sempre de poder, amb dominació masculina i per contra les dones sempre subjugades, subordinades a aquest poder masculí. I aquest poder es concreta en una sèrie d'estereotips. I és que les dones que al llarg de la història han desafiat aquestes relacions preestablertes i han plantat cara al patriarcat, com han quedat? Pues cremades, eh? Les antigues bruixes, quan mos cremaven per pensar, eh? Pensar era l'intel·lecte, la ciència, eh? Tots els àmbits eren una cosa exclusivament dels homes, un domini reservat dels homes. Les dones que volien saber més, que volien aprendre, que volien desafiar, tot eren bruixes, eh? I n'hi havia que cremar-les, i ens cremaven directament perquè estaven conculcant aquells rols que la societat deia que teníem que fer. Per tant, nosaltres estàvem reservades a l'àmbit domèstic, a l'àmbit de la reproducció, a l'àmbit de la cura dels fills, a rols d'assistència, i d'ahir no podíem eixir. D'ahir no podíem eixir. Per tant, n'hi ha que distinguir clarament en què és el sexe i què és el gènere. El sexe és que Paco, per exemple, és home i jo sóc dona, això està clar. Gènere masculí, gènere femení. Quina és la diferència? Que el sexe són diferències biològiques de naixement, mentre que el gènere, la construcció, és una construcció social que ens diu a uns i a altres quins rols, quines funcions, quines atribucions podem desenvolupar. I ara veureu clarament. Els rols tradicionals de gènere, per fer-ho més àgil, com ens representen al llarg de la història les dones? O he agafat l'exemple de, bueno, del que podria ser la societat, no? Les dones sempre hem de ser princeses, eh? I a aquest ideari de princeses se li associen unes determinades funcions o característiques, no? I els homes han de ser esvaledors, esforts, sempre distint. Són oposicions, són binaris. El que no té un, li manca el que té un li manca a l'altre, a la dona. I sempre ha sigut així. Ho veureu molt clar en els estereotips de gènere. Els homes, com són? Forts, dominants, protectors, importants, copen els màxims llocs de decisió. Les dones, com actuen? Home, se'ns diu sempre que som més dèbils, que som sotmeses, que necessitem protecció, doncs que som més fidels, som més afectives, els homes per contra són més autònoms, són més racionals. Tota aquesta sèrie de construccions associades ens ha influït i ens ha condicionat per muntar aquest sistema, com dic, patriarcal, que és un sistema de poder dominat pels homes. Així teniu més estereotips de gènere, i estan arrel basats en una cosa fonamental, que és l'educació. Com estem educant els nostres fills? Si els eduquem d'aquesta forma, o he portat un exemple que m'agrada molt, que és el de Disney. Com són les princeses Disney? Quin missatge subliminal hi ha darrere d'aquest producte? Quin missatge n'hi ha? Què està dient-nos Disney? Quin és el paper de les dones en les pel·lícules Disney? Ah, parleu, us vull escoltar. Quin és el paper? Sempre... Esperar a ser salvada. Esperar a ser salvada per qui? Pel príncep. Per un home. Damunt, si no el cases, mal. Si no el cases, mal. Si, com eres? Eres dèbil, estàs ahí... Eres també...
la representació física que hi ha, són totes dones esbeltes, boniquíssimes, de fet a Disney se li han reprochat en molts aspectes també la discriminació racial, no n'hi havia excepte Pocahontas i Jasmine, que són un poquet més mulatetes, les altres, però com són? Són els estereotips que ens passen, no? Però que ens ofereixen una altra lectura amagada, amagada, que no tenim present. I tots som consumidors d'aquest tipus de pel·lícules, Tots els papers de dones Disney, la gran majoria, des de Blancaneus a... Bueno, teniu a les princeses Disney, el seu domini és la casa, mantindre l'àmbit domèstic, no? Velar per la seva reproducció i esperar al príncep. Això és el missatge que ens estan llançant les pel·lícules Disney. Al contrari, com són les males? Les males són lletges, Ja no és l'estereotip canònic de bellesa clàssica, sinó que s'escapa ahir, i ahir també ens llancen missatges sobre el físic i després podríem entrar a comentar. Imagineu-se un conte diferent, si totes aquestes històries foren diferents. Per exemple, les princeses empoderant-se, llegint, i associant-se o per muntar qualsevol associació. Què diferent seria? Què diferent seria el conte? O, això ho he tret d'internet, no sé on penseu. Conozco tus deseos y haré que se cumplan. Imagineu-se si els desitjos de la Cenicienta foren aquests, i el missatge que ens llançaren aquests contes infantils fora aquesta història. Què diferent seria la història, també, Què diferent seria la història? Si teniu més exemples, i seremos siempre felices, perquè sempre amb aquesta idea d'amor etern, d'amor heterosexual, Només és l'amor heterosexual, clàssic, en sentit clàssic, entre home i dona, i aquella li contesta, imagineu si li contestara, això significa que vaig a tindre el control sobre la meva carrera i els meus recursos? I aquest tipus de missatges, si poguérem reescriure totes les històries, tots els contes, en un sentit, si poguérem reescriure la història, seria molt diferent i no la contaríem d'aquesta forma, Passem directament. Lo mateix, perquè això, que són casos més normals que aquests, no són els estereotips habilitats, que diferent seria també, que diferent seria no voler pareixer totes Barbies ni tots Kens, perquè també afecta els homes en menor mesura. Que diferent, o tindre aquestes imatges en els llibres de Disney, això ja seria, entraríem en un feminisme radical i estaríem intoxicant a tots els xiquets, però seria molt, molt diferent. Teniu també en un altre, i algunes en recordareu, alguns en recordareu, de la guia de la bona esposa durant el temps del franquisme i després, no? Què vos feien llegir? Com vos havien... La gent que sí, té almenys més anys que jo, com vos havien educat? Vos havien educat per servir a un home, una funció totalment... En aquest sentit, estereotipada, mantindre neta la casa, posava la guia de la bona esposa, que són 11 regles, són regles en plan, ten lista la cena para cuando llegue, no le hables porque lo que tú digas no será tan importante como lo que él tenga que decirte. Arréglate y ponte guapa y espérale sentada para que tu piel esté reluciente. Eren coses que a través de tots els folles de l'educació de l'època van condicionar i molt el paper de les dones en aquesta època. Anem a remuntar-se ja als orígens, anem a entrar en la lluita. Quan? Quan? Després de tant de temps de silenci, per això el títol de la conferència, no? El silenci, aquest silenciament de les dones. És com si no haguérem existit al llarg de la història. Tenim pocs referents, és com si no haguérem existit. I ens situem ja en els orígens d'aquesta lluita per la igualtat. On la situaríeu vosaltres? On penseu que les primeres reivindicacions formals, quan deixem de ser invisibles i comencem a ocupar sobretot l'esfera pública? Quan la situaríeu? Alguna idea? A l'últim del segle passat, el 800. A l'últim. Principis de segle XX més bé. Hi ha algunes precursores abans, Ara ho veuré. El vot, no? Coneixeu... Ahí anem. Però coneixeu aquestes dones? No. Sí? No?
Qui són? La Revolució Francesa. La Revolució Francesa, Olympe de Gouges, la primera. Per l'esquerra és la Revolució Francesa. Sabeu què va fer aquesta dona? Aquesta no la coneix ningú, ni en la pròpia França, eh? Ha sigut una autora reivindicada recentment per les feministes, però fa dos dies. Però que en canvi tots haveu sentit parlar de la Declaració de Drets de l'Home i del Ciutadà Francesa, la declaració que dona peu a la Revolució Francesa. Ella, dos anys després, la declaració aquesta, que és el primer, són considerats els dos primers textos com si fos l'embrió de la Declaració de Drets Humans. Sempre cita com a precedent la Declaració de Virgínia, americana, de Drets de Virgínia, i la Declaració Francesa. En el cas de la primera dona, Olympe de Gouges, ella va escriure, va agafar el text de la declaració, perquè ens diuen que és el precedent de la Declaració Universal de Drets Humans, però és que no era universal, eh? Era una declaració de drets de l'home i del ciutadà. Per tant, qui no era home directament no tenia drets. I qui no era ciutadà, tampoc. Que compte que se'ns ven la Revolució Francesa com si fora el culmen de les llibertats i dels drets, i no és així, perquè n'hi havia molts que ni tan sols eren ciutadans, per tant no tenien aquesta condició. Olympe de Gouges agafa la Declaració Francesa i on posa home ho substituís per dona. És la primera autora de la història en reivindicar formalment, mitjançant un text, aquests drets. Els drets de la dona i de la ciutadana. No escalfa massa el cap. On posava home, posa dona. Com va acabar Olympe de Gouges? A la guillotina. A la guillotina per perversa. Clar, si abans havíem, amb el passat que ens caracteritza de crema de bruixes, és normal que acabara la guillotina totalment. Per pensar més enllà. Mary Wollstonecraft, el mateix, però a Anglaterra. Ella escriu la primera obra sobre, es diu, Vindicació dels drets de la dona, i també és un referent en aquest sentit. Són les dues primeres dones que parlen de drets, ja. Perquè fins a aquesta època ningú havia parlat com que la dona té drets. Tots els autors clàssics ens negaven aquest pas de l'intel·lecte, de pensar per nosaltres mateixos. Són les primeres i són de finals del segle XVIII. Imagineu-se el temps de silenci, d'ostracisme que hi ha fins a aquesta època. Anem avançant? Bueno, teniu clar, les declaracions que tots ens venen, compte, com declaracions universals, hauríem de pensar quins drets reivindiquem i per a qui. Perquè no són per a tots, no són per a tots encara, i això ho hem de tindre clar. A partir d'ahir, naix, no encara en l'època, però sí que es desperta com una consciència de retornar a les dones el paper que els ha negat la història. I comencen a criticar-se una sèrie, s'elaboren una sèrie de crítiques que s'elaboren en els anys 90, 80-90. Jo ara la situo les crítiques així, però no són tan avançades en el context. El que passa que a mi em serveixen per explicar el que se'ns ven també com a dret. El dret normalment se'ns ven com a que és una cosa objectiva, imparcial. A tots ens afecta per igual el dret. És que no és així. El dret, des del moment, les relacions jurídiques, des del moment que articulen relacions de poder en una societat, el dret sempre es pronuncia sobre qui obté què, a qui obté qui, i totes aquestes coses. Per tant, hi ha decisions, valoracions subjectives implícites. És un sistema pensat en un patró únic, i ho veurem al llarg dels textos. Podria sí entrar en matèria jurídica, però no acabaria. Però només de tots els textos, fins i tot de la Declaració Universal de Drets Humans del 48, que és el text de referència, tenim el mateix patró. Home, blanc, burgès i occidental. Tots els que no encaixen en aquest patró, fora. A pesar que se'ns ven com a universal, com una cosa totalment imparcial. Hem de partir d'aquesta idea de que el dret també té gènere, un gènere eminentment masculí. Anem a veure les etapes i així anem a adentrar-nos en els feminismes. Fins i tot el terme feminisme té connotacions molt pejoratives encara a la societat. Dir que eres feminista és com
ui, radical, bueno, s'associen una sèrie d'idees preconcebudes, quasi totes en sentit pejoratiu. Si el feminisme l'hagueren plantejat els homes, possiblement seria diferent, el significat que se li atribueix. I anem a parlar de tres etapes bàsiques, que això ho he hagut de sintetitzar. També vos advertís d'entrada que cadascuna d'aquestes etapes, primera, que no cronològicament es corresponen, poden estar també una mica, la distinció no és tan clara com la presente jo sí, però és efectes de sistematitzar, d'explicar. I després que dins de cada bloc de feminisme, d'onada feminista, hi ha una sèrie de feminismes que sempre estan en pugna. Tota la crítica feminista s'ha desenvolupat per l'autocrítica que generen les pròpies feministes. Per tant, no ho entengueu com algo lineal, cronològic, com compartiments estancs. Simplement és per a fer un tast ara de quins que aporten estos diferents tipus de feminismes fins al dia d'avui. I comencem en el feminisme de la igualtat. Ara veureu, perquè posar exemple serà molt més senzill. Qui són aquestes? Les sufragistes. I què demanaven les sufragistes? Què demanen? El vot, no? El vot? El vot, no? Per què demanaven el vot? Perquè no el tenien. No el tenien. Les dones no teníem accés al vot. És la primera reivindicació que es fa patent en l'ordenament jurídic, aquesta reivindicació del dret al vot. Teniu a totes les precursores, a les sufragistes, i què es demana en aquesta època? El feminisme de la igualtat, les dones, en aquesta, com el referent, els homes ja ho tenien, els homes ja havien aconseguit tenir drets reconeguts. L'objectiu de les dones és ser igual a un home. Jo vull ser home perquè si els homes tenen drets, jo, si sóc considerada com un home, podré tindre els mateixos drets que els homes. Per tant, és aquesta idea. La dona vol ser com un home, la dona vol ser ciutadana, perquè era l'altre motiu d'exclusió, lluita per eixir de l'àmbit domèstic i traslladar-se a l'àmbit públic. L'àmbit públic és on es desenvolupen totes les llibertats públiques i s'exerceixen els drets i posicions de control. I per tant, la igualtat que es demana és la igualtat davant la llei, és a dir, que la llei no amague una discriminació directa, és a dir, que la llei diga, per exemple, homes i dones poden votar, tenen dret al vot, o homes i dones, o tots, o els ciutadans, tenim dret a la llibertat d'expressió. Són aquestes, aquesta igualtat en sentit formal la que reclama en aquesta època i s'aposta pels drets individuals, que són els drets que els homes hi exercien en l'esfera pública lliurement, a la llibertat d'expressió, a la igualtat, no? Al dret del vot, tots aquests drets individuals són els que es reclamen en aquesta primera etapa de feminisme de la igualtat. Per tant, són drets civils i polítics únicament, no van més enllà. Característic, així com l'objectiu era ser un home, moltes dones fins i tot comencen a fumar i a portar pantalons. Vos dic això perquè, clar, socialment estava molt mal vist que les dones fumaren o que portaren pantalons, per la història i per tot. Fixeu-vos fins a on porten la lluita, és aquesta època. I tenim a les dues precursores, les coneixeu? Sí. Per què? Les coneixem? Perquè esdevem què? Què esdevem? Que puguem votar. El vot. Que puguem votar. Clar, el vot. Clar, que puguem votar. Però no està en cap llibre d'història. En cap llibre d'història, ara igual, canvia. Jo, quan jo vaig estudiar, no ho vaig trobar. No ho vaig trobar. Ara, Campo Amor, sí, aquest no apareix massa. Va ser gràcies a elles que en 1933 s'implanta per primer cop a Espanya el sufragi femení. Les dones les han de donar gràcies a elles dues i a l'enfrontament que van tindre. Clara Campoamor, perquè tenen postures, va haver un debat parlamentari que és molt interessant a nivell politològic i convindria rescatar, perquè tenien posicions totalment enfrontades. Si bé les dues eren partidàries del sufragi femení, Clara Campoamor apostava per un sufragi universal a les dones, a totes les dones. Mentre que Victoria Kent
ella pensava que si li donàvem ese dret de vot, ella era parlamentària, eren les dues parlamentàries, eh? Estem parlant de les Corts Republicanes, de la Segona República. Eh? Victoria Kent pensava que si, clar, si obríem el sufragi a les dones, com històricament havien estat subjectes a l'home i sobretot molt apegades a l'Església, el vot de les dones seria conservador, totalment conservador. Qui va guanyar el debat? El debat el va guanyar Clara Campoamor, eh? I van poder votar. Però les tesis de Victoria Kent es van complir, va sortir majoria conservadora i les dues van acabar sense escó, una exiliada i l'altra també maltratada per la història. De fet, pràcticament ni se les coneix, però bueno, no es podem reivindicar-les així. Teniu un llistat que he trobat també que posa l'obtenció del dret al vot en alguns països. Fixeu-vos, tenim a Suïssa, que es considera un dels països més avançats, no sorprèn, que només des de 1971 tinguin les dones suïsses, en el que els agrada convocar referèndums, i voten per tot, només des de 1971. En perspectiva comparada, diguem-ne que Espanya pues, tampoc està tan mal. Tampoc està tan mal. Anem a per la segona etapa, una etapa de feminisme totalment diferent. Qui és aquesta dona? Simone, no? Simone de Beauvoir. I qui era Simone de Beauvoir? Una feminista filòsofa, francesa. Francesa, també. Què escriu? Sabeu què escriu Simone de Beauvoir? El segon sexe. El segon sexe. I què és el segon sexe? Què diu? Quina ensenyança ens transmet? Simone de Beauvoir escriu el segon sexe i diu el que deia la diapositiva del principi. Una mujer no nace, se hace. Ens construeixen com a dones. És la primera que ho posa de relleu. Normalment quan pregunte, si algú la coneix, i pregunte, i qui és Simone de Beauvoir? Em diuen, la dona de Jean-Paul Sartre. Quasi sempre, qui ho sol conèixer, sempre m'associa a que Sartre el coneix tot el món. Tot el món. Ella era, jo diria que fins i tot més intel·ligent que Sartre. Però bé, això ho dic jo. I també és un dels valors desconeguts que ha passat desapercebut durant molt de temps. Tenim el feminisme de la diferència que, oposadament al que demana la primera, el que demanen les primeres, el feminisme de la igualtat, així les dones diuen no, jo ja no vull ser com un home. Jo vull ser reconeguda per l'ordenament jurídic, pel sistema polític, com el que sóc una dona. Dones i homes tenim necessitats diferents i el dret ens ha de regular dins d'aquestes necessitats diferents. Veieu el plantejament? És totalment contrari al primer. Es revaloritza de nou el fet de ser dona. Es deixen enrere els pantalons, deixen de fumar i bueno, tornen a les faldes si volen, als pantalons si volen, però es revaloritza el fet de ser dona. I es demana l'estatalització, l'entrada de l'Estat a l'àmbit domèstic o privat. L'Estat havia sigut molt reticent a entrar a regular aquells aspectes que formaven part del nucli familiar. Ahir eren nuclis privats, l'Estat no s'immiscuïa. Ara és a l'inversa. El feminisme de la diferència reclama la intervenció estatal, per exemple, per a lluitar contra la violència domèstica. La violència domèstica és un fet que ens concep a tots i l'Estat ha de velar per entrar també en aquesta esfera. Per tant, s'aposta ja per un concepte d'igualtat ja no formal. Ja no ens conformem en que la llei desfaça a priori la discriminació, sinó ara que la tenim, ara que ja l'ordenament diu que totes les dones tenen dret al vot, el que ens hem de preocupar és de quins entrebancs tenim per fer efectius els nostres vots. És un sentit d'igualtat totalment diferent, un sentit material. I tractar d'eliminar la discriminació indirecta. Ja no que aquestes coses que havien aparegut a l'ordenament, ja, aquestes prescripcions, que ja estaven superades, ara ja diríem tothom, o tots els espanyols, o tots tenim dret al vot, tenim dret a la llibertat, però ara el que volem és que l'Estat
també desfasa tots aquests entrebancs que estan impedint-nos exercir aquests drets. Per tant, naix la reivindicació dels drets col·lectius, dels drets col·lectius. Tenim, bueno, el cartell que veieu tots, el posa així per una senzilla raó que explicaré després en el feminisme de la diversitat. I tenim una sèrie de drets, per exemple, ja reivindica certa el dret a la sexualitat femenina, el dret a la maternitat, fins ara, com l'Estat no havia entrat ahir a regular, les dones comencen a dir, bueno, és que això s'ha de regular també, és una esfera que ens competa a nosaltres mateixes i ha d'entrar a regular aquesta esfera. El dret a la reproducció, les primeres normatives sobre el permís parental, sobre els anticonceptius també, sobre els anticonceptius, no sé, sí, dret als anticonceptius, ho reclamem ja com un dret. Reclamem els drets invisibles a l'esfera familiar, en cas de maltractament, en cas de ja l'Estat ha d'entrar, són drets col·lectius. Per exemple, dret al treball, dret, uns drets diferents als del feminisme de la igualtat. I tenim els drets humans de segona generació, drets econòmics, socials, culturals, ja que ens condicionen en l'entorn. Anem avançant. Qui és la dona que veieu aquí? Rosa Parks. Rosa Parks. I què? Per què és important Rosa Parks? Perquè Rosa Parks ha decidit sentar-se en la zona per als passatgers blancs, en l'autobús. I no se'n va, saps? Sí, sí. No se'n va. No se'n va. En plena política antiracial nord-americana, on els blancs havien d'anar per un costat i els negres per un altre, literalment parlant, arriba un punt que Rosa Parks diu que jo no li cedeix més el meu seient a un home blanc. I això provoca un xoc. La porta sí també perquè és, bueno, més enllà de l'anècdota, no es coneix massa bé la història, i ens serveix per introduir el que serà la tercera gran onada feminista de la història. Que així entra tot un popurrí de veus, per això quan parlem de feminismes sempre s'ha de parlar en plural, són molt més dels que estem veient així, però entra tota una sèrie de feminismes que a mi em ve bé sistematitzar-ho d'aquesta forma i que es concreten en una sèrie de peticions que ara entendreu perquè es diu de la diversitat. Així, estem parlant d'un feminisme contrahegemònic i perifèric. Què vol dir això? Què vol dir això? Les primeres dones, les del feminisme de la igualtat, volien ser homes. Volien ser homes perquè el patró era home, blanc, occidental, burgès. Les segones dones volien superar aquest patró, evidentment masculí, i comencen a col·lapsar l'ordenament. Però arriben estes i el primer que fan és dir-los a les segones, a les del feminisme de la diferència. Vostès heu comès, han comès el mateix error que vosaltres criticàveu als homes. És a dir, esteu parlant per tots i no us doneu compte que vosaltres mateixa reproduïu també un patró. Dona, blanca, burgesa i occidental. Les dones blanques, burgeses occidentals, com havien accedit a les èlits, accedien també els primers anys a la universitat, no? Adquirien, ja havien adquirit coneixement, no? Construeixen aquest feminisme, el feminisme de la diferència, que venen com a universal, com a universalment vàlid per a totes les dones del món. I així, a partir dels anys 90, apareixen altres veus perifèriques al tercer món. El black feminisme, el feminisme negre, que es diu a les dones de la diferència, vostè no pot parlar per mi. Així no compartim, som dones, sí, però no el mateix sentit de model, el mateix patró de model que vostè ha reivindicat. Sobretot perquè, per una senzilla raó, les dones no podem parlar en una única veu, les occidentals i les dels països en vies de desenvolupament. Evidentment, per a una occidental, què és important? Avui en dia sí. Pues tindre el mateix salari, poso un exemple, entre una dona i un home, així, en Occident. Si ens n'anem al món àrab o si n'anem a Àfrica subsahariana, quines seran les seues necessitats, quines són? Assegurar el sustent familiar o tindre accés a l'aigua potable o
molts diferents, són molt diferents aquestes necessitats. Aleshores, el que fa el feminisme de la diferència és trencar el patró en el que s'havia basat el feminisme anterior. El destrueix totalment. I diuen, no parleu per totes, no parleu per totes. Estàveu queixant-se de que els homes havien parlat al llarg de la història per totes vosaltres. Però és que vosaltres esteu fent el mateix, parlant per totes. Parlant com si fora un feminisme universal que tots poguerem compartir. Així veuen, entren en joc totes les veus dissonant. Es critica aquesta homogenització del concepte de dona i critiquen també la conceptualització jurídica dels rols de la dona. Precisament li fan una crítica al feminisme de la diferència. I és que havia basat tota la seva lluita, la gran part, i estic de nou sistematitzant, en els rols de cura i de reproducció. Aquestes dones, així, van a tindre unes necessitats més enllà de la maternitat, més enllà dels fills, i van a reivindicar tota una sèrie de coses diferents. Entren en joc pluralitat d'identitats sexuals i també de gènere. Així ja no es presenta ni tan sols el gènere com una qüestió binària, entre el masculí i el femení. Van aparèixer altres concepcions envers la sexualitat, totalment diferents. No sé si heu sentit parlar d'alguna, i també s'aboga per el concepte de discriminació múltiple. Què vol dir discriminació múltiple? Que a mi no només m'estan discriminant per ser dona. Imagineu-nos, una dona africana la poden estar discriminant per ser dona, per ser negra, per ser d'un país en vies de desenvolupament, i entren diversos patrons que en aquesta matèria de discriminació són totalment diferents. Són totalment diferents. Així tenim la imatge, per això havia posat l'altra, i haurien de ser moltes dones plurals més. Per això es diu feminisme de la diversitat. És tan complex que jo no el puc entrar, perquè dins d'això hi ha manifestacions més radicals i culturals, jo ara no puc entrar en explicar cadascuna d'aquestes, però seria tot l'espectre de feminismes contrahegemònics. No té que ser tampoc el feminisme un referent vàlid universal occidental, sinó que poden haver feminismes en molts llocs, en moltes esferes diferents. I quins drets exigeixen que van associats a aquesta última etapa? Per exemple, el dret a l'avortament lliure i gratuït. És una de les reivindicacions que avui en dia podeu escoltar en determinats àmbits, encara no és una proposta que s'hagi acceptat. La sexualitat, viure la sexualitat de manera heterodoxa, no com marca la norma en el sentit d'una sexualitat heterosexual en home i dona. Així entren en joc tot tipus de sexualitats. Tot tipus de sexualitats són distintes. Cada un, en virtut de l'autonomia de la voluntat, pot viure plenament i conscientment la sexualitat que vulga. Com si vol quedar-se soles, com si vol tindre alguna parella distinta al que ens marca, no?, a aquest amor clàssic preconcebut. Entren en joc, per exemple, l'adopció homosexual entre parelles del mateix sexe, o monoparental, si una dona sola es vol adoptar, i estan reivindicant-se aquests drets, almenys de que s'igualen en l'ordenament amb els que ja tenim. Entren tots els drets LGTBI, perquè van Q, perquè van sumant-se. Sí, van sumant-se, i ells mateixos he posat, per això poses punts suspensius, per a alguns és més adient, ja sabeu, són les sigles de lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals, intersexuals, queer, i tot el que vulgueu afegir, perquè n'hi ha, es pot afegir. Per això estem parlant del feminisme de la diversitat. I entren en joc els drets de tercera generació, com el dret al desenvolupament, fins i tot ara un endarreriment que tenim és el dret a l'accés a internet. Òbviament, qui té dret a les noves tecnologies pot estar molt més emancipat. Bueno, entrar a internet és un món i no sempre conduïs a major emancipació, però sí a aquest tipus de dret totalment diferents. Amb això tanquem aquesta evolució històrica dels feminismes pas a pas. Bueno, així seria la representació de la teoria queer, que ja fins i tot des qüestione que n'hi hagi només dos gèneres, poden haver moltes categories, una teoria nord-americana que cada cop té més ressò, Judith Butler, no sé si algunes referents, o així en Espanya, podria ser Patricia Preciado, que ara es diu Paul B. Preciado, perquè ha canviat, és una
va néixer dona, però ara ella vol considerar-se home, és una referent, podeu llegir, i va en aquesta via. I anem a parlar, en últim lloc, de les manifestacions actuals. Perquè aquesta lluita pels feminismes continua més vigent que mai, a pesar que ha estat silenciada, que s'ha desenvolupat conforme s'ha desenvolupat, i així és on vos demanen la col·laboració per comentar aquestes propostes, no? Perquè sembla... Què vos sembla? Que hem avançat molt o que no? Què vos sembla? Que no. Per què? Sí. Hem avançat? Sí. Què penseu? Què penseu? Vull saber què penseu. Ningú s'anima a parlar? Hem avançat o no? Què penseu? Poc, a lo que haguem de viure. Poc? Vaig anar passant una sèrie de diapositives que deixe com a interrogants oberts, que per a que ens facin pensar si realment en quin punt de la lluita podríem dir que estem o que no estem. A temps. Això són les diapositives de ONU Mujeres, que és la macroagència de Nacions Unides que des del 2010 s'ha creat en matèria d'igualtat. Diu que si bé, sempre és com abans, però, els peros estan en esta columna. El percentatge de dones en els parlaments quasi s'ha duplicat en els últims 20 anys. És un avanç, és un avanç. Ara bé, només el 22% de les parlamentàries de tot el món són dones, a dia d'avui. Només el 22%. 2015, que són les últimes dades disponibles que n'hi ha, en tot el món hi ha només 11 dones que són cap d'estat i 13 dones com a cap de govern. Només. Sabeu quants estats tenim en el món, més o menys? 190 tants, no? Un poc més. Sí? Sí. 193. No, 190 tants. Actualment, 193. Només 11 i 13. Què vos sembla? Molt gran, eh? És molt gran. Molt gran aquesta. Ruanda, això també ens sorprèn, perquè ens pensem que anem bé en matèria d'igualtat, no? Occident. Doncs Ruanda és el parlament actual que més dones té, de tot el món. Ruanda. Així n'hi ha truc perquè està sotmesa a intervenció internacional i ho han aconseguit per mitjà de quotes. Però ahí està el percentatge. Personal directiu superior. Tot això, aquesta darrera setmana que s'ha parlat tant d'igualtat, del Dia de la Dona Treballadora, així tenen quasi tots els mitjans de comunicació. 25 directores executives lideren empreses de la llista tal. Però... De totes un 5%. De totes un 5%. Escàs, un 5% escàs. Un 5% escàs. I en salari, que pareix que hem també avançat moltíssim, la bretxa salarial per igual treball, a dia d'avui, continuem percebent un 24% menys de salari en tot el món, en termes generals. És greu també, és greu. Tenim això. Què representa això? Continuem topant-nos amb això. Què vol dir? Què veieu així? Sabeu el fenomen del que parla la diapositiva? El sostre de cristall. I què és el sostre de cristall? Que el veus però no arribes, no el traspasses. Exacte. Ara sí que és cert que tant tots els nostres ordenaments jurídics, la política, el sistema, el dret, sí que aparentment tenim igualtat, homes i dones davant la llei som iguals. Però hi ha una sèrie d'entrebancs invisibles que impedeixen a les dones accedir als llocs, continuen impossibilitant a les dones accedir als màxims llocs de decisió i de poder. I això està passant i ho veiem dia a dia. Més coses. Tenim normativa a l'estat espanyol, us he citat només dos lleis per no avorrir, perquè això també em donaria peu a entrar i a desengranar. Desgranar cadascuna d'aquestes lleis, però tenim lleis orgàniques, en matèria d'igualtat, igualtat efectiva, tenim una altra llei de mesures de protecció integral contra la violència de gènere, en això sembla que hem avançat. Ara, si ho comparem amb les xifres reals, veiem que el masclisme continua incardinat totalment en la societat. Fixeu-vos bé, una de cada tres dones del món segueix patint violència física o sexual. Una de cada tres. Una de cada tres. Una de cada tres.
Així no només la violència, i és una cosa en la que m'agrada molt insistir, no és només violència física, no només són els cops. Violència psicològica, hi ha un món a fer. I ahí és impossible, és molt difícil. Jo treballo en la Facultat de Dret, tenim un observatori que analitza aquestes qüestions i ho hem vist en tribunals perquè fem assessorament. És molt difícil demostrar jurídicament que tu patixes maltractament psicològic. No n'hi ha, el dret no pot entrar a valorar a una persona el maltractament. El dret sempre quantifica. No és el mateix que si jo aparec en quatre moratons i amb el braç trencat, que bueno, puc certificar, n'hi ha evidències, n'hi ha proves, que si jo aparec tal qual em veu a mi, destruïda psicològicament totalment, però això el dret no ho veu. És una realitat que encara s'ha de fer, sobretot, molta conscienciació social i molta educació social. Aquesta campanya està sent molt efectiva, sé que molts d'ací sou professors i és una, el nou assetjament per les xarxes socials. Les xarxes socials, com he dit abans, obrin tot un món d'oportunitats, però també tot un món de violacions, de lesions, i poden ser molt destructives. Aquesta és la campanya llançada per la Generalitat Valenciana i per la policia sobre l'assetjament que estan patint molts dels nostres adolescents per les xarxes socials. De lesió, que pot ser un tipus de violència tan o més lesiva que la violència física. Que el facin moving a l'escola, patir aquestes humillacions, patir-les col·lectivament, és una cosa que ens hem de replantejar com a societat, de manera integral. En educació, així entrem. Hi ha tots, a més, jo sí que hem sigut uns privilegiats, estudiant on vam estudiar, i amb el projecte educatiu, tinc així tots els referents, en cinc, tots els referents que hem tingut, som uns privilegiats. Però bueno, a nivell mundial la disparitat educativa també és manifesta. Es concreta sobretot en el percentatge d'alfabetització o d'analfabetisme. 60% de les persones arreu del món són dones que no saben llegir ni escriure. És molt gran, perquè l'educació és la primera via a la il·lustració, a l'empoderament. L'educació ens dona aquests recursos per a reivindicar, per a ser conscients d'on estem i què és el que podem fer. Si ens eduques igual, serem iguals. Aquesta és la situació de partida. Però com estem educant encara a dia d'avui, societats del segle XXI, com estem educant? Ens encara continua, és una exageració, però molts encara quan... Tots els que teniu xiquets o xiquetes segur que heu lidiat amb aquestes coses. Des de ben petits se'ls hauria d'inculcar, independentment del seu sexe, a assumir una sèrie de rols ambivalents que puguem els dos exercitar. Però encara ho tenim això. Tenim també això, afortunadament, cada cop més homes, perquè això deixa de ser també una lluita de dones, és una lluita de dones, això no ho qüestione, però bueno, cada cop pues, també van sumant-se els homes. El masclisme, de fet, també els afecta a ells. Si parlàvem abans d'un patró, l'home com ha de ser? Qualsevol home ha de ser fort, tindre presència, tindre autoritat. Què passa en l'home, en els homes, que no compleixen tampoc en els estereotips? Què passa amb un xiquet que el que no vol jugar a futbol i el que vol és ballar, fer ballet? Son pare té un trauma. Sí, és veritat. El masclisme, en definitiva, també afecta els homes. Aquesta construcció de l'home ideal amb una sèrie d'atributs, si s'espantem de la regla general, també té un acte lesiu. Això que és dir, els homes no poden plorar. Com que no poden plorar? Però com ens eduquen? A que l'home siga fort, que aguanta allí, encara que rebente per dins, però que ni una llàgrima, ni una llàgrima. Ploreu. Ploreu. Que millor vos anirà. El paper dels mitjans de comunicació que deixa molt que desitjar a dia d'avui. El bombardeig incessant dels mateixos estereotips que hem vingut denunciant, sí, sí. Estan i es traslladen
i es canalitzen la societat mitjançant els mitjans de comunicació. Mireu la imatge de les dones que ens venen, i sobretot com es conten les coses, o com no es conten. Tot influeix, tot influeix. El 46% de les històries, perquè si bé ha augmentat la referència a les dones, tímidament, tímidament, tampoc és que des de 1995 ha augmentat un 24% les notícies que es donen d'aquest tipus. Però encara un 46% d'aquestes històries reforça aquests estereotips tradicionals. Una consulta, la publicitat, què anuncia els detergents? Què anuncia, l'estètica. L'estètica, també. Això és l'altra cosa que volia portar. Bueno, abans d'entrar ahí, una cosa important. Com es conta la notícia de violència de gènere? Sabeu que dia a dia això és una lacra social, per moltes mesures que hem tingut, que cada volta són més, que el dret està més enfortit en aquest sentit. El resultat, i el pitjor de tot és que ens estem acostumant. Ens estem acostumant a que s'obriguen els telediaris cada dia, han matat una dona, l'última va ser ahir o avui, a Catarroja, i és fàcil, és fàcil. L'altra cosa és com es conta la notícia. En això, també des de la facultat tenim una lluita incessant en matèria de deontologia, de com es conta aquesta notícia. Perquè fa un mal terrible, fa un mal terrible anar i entrevistar a la veïna del quart, que el primer que diuen, no, és que era un bon home, pues aquí no havia denúncia prèvia, no? I li presten aquest testimoni com si fora això un fiscal, sí, un testimoni de força. Però com es conta? Com es conta? I estem exculpant a l'agressor, és la imatge que ens està traient. Per tant, no morim, ens maten. Muere una mujer, que diuen en moltes notícies, una mujer és assassinada i quan comencem a posar els punts sobre les is, igual la concepció canvia i invertim més esforços en aturar aquesta lacra social. Però els mitjans de comunicació, l'últim exemple el tenim amb les dues ciutadanes argentines, dues xiques joves, que van assassinar la setmana passada a Ecuador. No sé si heu sentit la criminalització que se'ls ha fet posteriorment a la seva mort. Que on anaven, viajaven soles, eren dos. Que el barri... Però viajaven soles. Iban soles. Què volen dir? Que no viatjaves amb un home que el puga protegir. Són moltes les coses i s'ha encetat una campanya de criminalització total contra les seues famílies per deixar-les viatjar soles, per elles, perquè quina roba portaven, en quin barri estaven, a quines hores de la nit. Tots els mitjans de comunicació, això ajuda a exculpar a l'agressor i damunt a revictimitzar a les víctimes, que és el pitjor de tot. Víctima és sempre víctima. Si damunt la revictimitzem, mal anem. Una altra cosa, l'explosió, l'explotació, el meu cos no vol la teva opinió. I estem sobrecosificades, les dones, a dia d'avui, en els mitjans de comunicació. Mireu els programes de la tele, jo què sé, des dels més bàsics de Telecinc, de la telebasura, fins a el que vulgueu. Però sempre els referents quins són? Els referents, el tracte de les dones. Per tant, no... Hauríem de lluitar més per no cosificar, per sempre que apareix una dona estiga a cosificar. Tenim una denúncia que va fer una companya a València, també, que denunciava pel tema de publicitat sexista a una indústria, a una empresa, que bueno, feia material de construcció i l'acusava, bueno, per vendre el seu producte, material de Portland, crec que era, Portland, pues utilitzava dones en biquini. La publicitat era un poc, no?, com si fos la portada d'Interviu, però venien ahí el sac de Portland, les dones, no?, i aquest tipus de missatges també estan, s'extralimiten també en donar una imatge de la dona sempre igual. Un altre problema incessant, les vostres talles són violència de gènere, no pot ser que anem a comprar, i que lo normal siga portar una 36 o una 38, i que l'altre no siga normal. Conceptes de normalitat també els hem de qüestionar i hem de lluitar també, sobretot en els adolescents, en aquest sentit. Una campanya, que això és de quan vaig estar jo a Mèxic, que la vaig conèixer de primera mà i a més la vaig patir, en les meves pròpies carns, és que la incomoditat que sent,
en Amèrica Llatina, quan una dona camina simplement pel dia, no pel dia, lliurement per qualsevol carrer, és comú a tots els països d'Amèrica Llatina, diria jo, bueno, igual en Xile o en Argentina hi ha diferències, però és una campanya d'una associació que es diu Acción Respeto, és que no es veu bé la diapositiva, però que precisament tracta de criminalitzar l'assetjament verbal que es produeix al carrer. El típic piropo d'ací, el piropo, jo tinc amigues que diuen, ai, és que un piropo pues, és una cosa, un halago, no? Pues depèn del piropo, perquè a vegades el piropo és, bueno, una violència, d'una violència i d'una agressivitat brutal. I a banda que jo tinc dret a caminar igual que un home, en llibertat i sense que ningú m'hagi d'increpar pel carrer. A Amèrica Llatina, en moltes legislacions ja han inclòs, arrel d'aquest problema, en els seus ordenaments jurídics, prohibissin l'assetjament callejero, ¿vale?, al carrer, i estan ja, bueno, s'adapten una sèrie de multes per a qui incorrega en això. Però bueno, n'hi ha un món per a fer, un món per a fer. La llei tampoc acabarà incidint en la construcció social, que allà sí que són sistemes patriarcals i en matèria d'igualtat estan molt més endarrerits que així. Finalment, els conflictes, ho he posat, això és el meu tema de tesi, precisament, i és que i ho he posat perquè ara estem veient les imatges de refugiats. Ara el tema candent són els refugiats. I les dones, sempre són les que pateixen les conseqüències dels conflictes armats per tot el que estem dient, doncs amb molta més incisió, molta més agressivitat, en matèria de violència sexual i tot tipus d'abusos en aquests contextos. Si nosaltres, que estem protegides ja per l'Estat, i així n'hi ha articulat un ordre, imagineu-vos en els estats on falla aquest govern, no n'hi ha institucions, no n'hi ha sistema judicial, la policia és totalment corrupta, han caigut les institucions, s'han destruït, no n'hi ha res. La situació d'inseguretat és abismal i es dona peu a entrar a un cercle d'explotacions, de violències, que és immens, immens. Sobretot, una cosa que criticava en la tesi, és quan els països occidentals aporten tropes de manteniment de la pau i, paradoxa, els mateixos protectors es converteixen en verdugs de la població civil, que aprofitant la seva situació de poder, quan s'implanta una missió de pau en un tercer país, doncs mira, a les tropes de manteniment de la pau se'ls paguen el dòlar, tenen accés a tendes, se'ls facilita tot tipus d'alimentació, se'ls cobreixen les seves necessitats bàsiques i ens estem trobant, la ONU, la mateixa ONU, havia silenciat fins ara, no es parlava d'aquest tema, no es parlava, havia silenciat tots els abusos. Fins que en 2005, fa res, una ONG va començar a denunciar l'intercanvi de sexe per aliments amb menors. Això va col·lapsar a l'opinió pública internacional i de moment es van veure que tenien un problema, però un problema que fins ara havia estat totalment impune. Per tant, els conflictes, ara quan mireu les imatges de refugiats, sempre dins de refugiats les dones, i els més dèbils, els més vulnerables, els xiquets, estan patint, si més, aquesta violència. I anem també en l'accés a l'aigua neta, que és on es produeixen la majoria de violacions, això donaria per a una altra xerrada, que no podem entrar ara, i bueno, el que he dit abans, una de cada tres dones continua patint violència i s'ha de parlar ja en plural. I les conclusions us les deixo a vosaltres. Hem parlat molt, violències de gènere són moltes, feminismes són molts, perquè la lluita ja veiem que ens obri tots aquests fronts diferents, s'ha de dir no a les violències de gènere i no sé què penseu vosaltres, però jo acabo així perquè ja he parlat molt, com amb una reflexió final, perquè no m'agrada acabar de manera tan dràstica o presentant un panorama tan pessimista, no? Jo guardo l'esperança i lluite cada dia a dia amb el meu xicotet gra d'arena pues, per aconseguir millores en tots aquests àmbits. I estic segura que cadascuna de vosaltres pues, també feu
el vostre esforç. Per tant, acabem una frase que m'agrada molt i que al final la dona bonica és la que lluita. I amb això la lluita persisteix, està més present que mai, se'ns han donat a nosaltres, des de la meva generació, moltes coses fetes, jo no he tingut que mobilitzar-me per tindre accés al vot, però al mateix temps hem de ser conscients del que se'ns ha donat i persistir. Així no està tot fet, ens queden tots aquests fronts oberts i de segur que feminismes i feminismes en tindrem perquè són necessaris i només espere que no ens silencien ja, que no ens silencien ja. I amb això acabo esperant les vostres pròpies reflexions, perquè jo m'estalvia de fer més conclusions de les que ja he portat, però sí que m'agradaria escoltar-vos a vosaltres i saber què penseu i qualsevol cosa que pugueu aportar per mi és sempre positiva. I moltes gràcies a tots per assistir. Obrim un torn de debat, si algú vol, o esteu cansats, voleu... Jo per mi cap problema, A mi m'encanta debatre, aportar... No sé si algú vol dir algo... Ningú? Continuem silenciades? Allà. A vegades el masculisme porta a la pisada de la masculinitat. Parlem d'una societat masculista, però a vegades la dona se situa un poc també aquest masculisme. No totes les dones són treballadores. Sí, però jo sempre que et diuen això a partir de la concepció en què hem estat educats i creats. He començat parlant del patriarcat, i és que vivim en un sistema patriarcal, de dominació masculina. Això costa de vèncer i costa de, sobretot, d'empoderar a la dona, sobretot d'empoderar. I està bé, tots són els referents que hem tingut fins ara i costen molt, molt poc de reproduir. I ho veiem en les noves generacions, com es reprodueixen aquestes estructures desiguals, d'assetjament, són les mateixes dones que en ocasions doncs, prefereixen quedar-se a l'àmbit domèstic, que és totalment lícit, No estic dient que l'àmbit domèstic siga com negatiu, com algo pejoratiu, sinó que simplement poder tindre la facultat també de, si vols exercir a l'àmbit públic, doncs empoderar-te i poder ser igual. Estem demanant igualtat. Això és la... Abans. Jo volia dir que l'opressió que està patint el gènere de dones té que anar lligada a totes les opressions. O sigui, si estem en contra de totes les opressions, aquesta és una de tantes, pot ser la més greu. No podem deixar cap opressió... és que això no m'afecta a mi, no? Totes les opressions que oprimissin la humanitat són totes, estan totes lligades a un poder que les utilitza per dominar a una part del poble. Sí. Això estic totalment d'acord, això és una part més. Sí. I crec que totes les opressions, però la mateixa lluita de totes les opressions. Això és més difícil, per això n'hi ha tants feminismes, Dins del feminisme tampoc es posen d'acord, però és més difícil buscar aquest espai de consens i és alhora trist, no? Perquè és veritat que el patró és el mateix, de dominació, subordinació, sempre són els mateixos els que dominen, normalment, Sempre són els mateixos i sí que estic d'acord en que hauríem de fer un front comú en aquesta manera. Dones, parleu-me, que si no me'n vaig. Més dones, o homes, a mi t'igual, era una broma. Ningú més vol aportar? No, ja està tot. Per què creus tu que en les persones o alumnes, parla ja com a professor, no? Els esquemes de rol patriarcals i d'estereotips segueixen manant igual o més que abans, que en la vostra generació? Sí. Per què? Per què? Les lleis han variat. Les lleis no, perquè ara som iguals davant la llei i abans no, en els primers feminismes no érem iguals davant la llei i ara sí, partim d'una situació d'igualtat formal i fins i tot en molts casos materials i així tot.
em retrotrac a la primera qüestió, al sistema patriarcal, conforme ens han construït a uns i a altres, i els rols que ens han, de manera premeditada, van encaminant-nos, no? La societat també, no? També per, bueno, per les dones som les úniques reproductores d'aquest món i tenim descendència i tot, però sí que és cert que és tan socialment, mediàticament, políticament. De fet, quan moltes dones aconsegueixen passar a l'esfera pública, això implica en la majoria de casos una renúncia. És a dir, tu al ser directiva, tu al ser ostentar, vol ser cap d'estat, doncs oblida de tindre fills, no és compatible. I en això hem de treballar també molt, molt, per a poder, per a que el cliché no siga tampoc d'aquesta renúncia, no? Que la dona que vulgui pugui ser mare, pugui ser directiva d'una... fins a arribar ahir, això no sé si ho veurem. No sé si ho veurem encara, nosaltres. Més qüestions, opinions, crítiques? Jo estic oberta a tot, eh? Avant. El tema de les quotes, que pareix que sí que s'ha generat molta divisió sobre això, tu què opines? El tema de les quotes pensa que en determinats aspectes, sobretot en l'àmbit jurídic, ha servit de manera puntual. De manera puntual, perquè sí que és cert que una quota sempre discrimina. Sabeu en què consisteix? Són sistemes de discriminació o mesures d'acció afirmativa o de discriminació inversa, que seria més apropiat dir-ho, i és per facilitar aquesta participació, aquesta representació femenina, que d'altra forma estaria vedada. Però les quotes, primera, que tanquen, no, amaguen també moltes trampes, en el sentit de... Ara la llei electoral, per exemple, totes les llistes de partits polítics han de ser llistes cremallera, és a dir, home, dona, home, dona, home, dona. Però a l'hora de la veritat, l'home, primera posició, sempre. I d'aquesta forma esquiven, no? En molts casos, en la majoria, sobretot també perquè tindre una quota no assegura tampoc la representació dels millors. Això és un argument que sempre hem tingut que contrarrestar. Però és que si no n'hi ha quota, possiblement les dones, dones vàlides i no com homes, perquè no es qüestiona tampoc és que estan, la, siguen els millors. A tu sí, per ser dona, quan accedeixes mitjançant una quota, has de demostrar que estàs ahí, tens una pressió per demostrar que el mereixes el càrrec, que estàs totalment escrutada, no te'n passen ni una, normalment, no te'n passen ni una, i no formulem, que és el pitjor de tot, no formulem la pregunta en sentit contrari. Els homes que tenim realment són els més vàlids, realment són els més capacitats, realment la pressió no la tenim. I s'està intentant... Tinc moltes objeccions a les polítiques de quotes pel que he analitzat jo, i sobretot perquè, sobretot en quotes, em sorprèn una cosa que jo també vaig criticar, són totes les estructures que s'han anat creant, Institut de la Dona, Institut ONU Mujeres, per exemple, la macroagència, que són necessàries perquè si no, d'una altra forma, pot ser estiguer disregat, però estem cometent el mateix error. Al fi i al cap, en qui roman, o per exemple, el Ministeri de la Dona, que va crear el govern de Zapatero, va crear el primer govern paritari de la història, totalment paritari, eren igual ministres que homes que dones, i a banda, transgressor en la mesura de que, per exemple, càrrecs tradicionalment masculins, com el Ministeri de Defensa, li van comanar a una dona, Carmen Chacón. Més enllà del que és la cosmètica d'aquesta foto i de voler, no? Que de vegades també és simplement això, tindre aquests ministeris, a l'hora de la veritat, hem de saber què n'hi ha darrere. Què n'hi ha darrere d'un Institut de la Dona, què n'hi ha darrere d'un Ministeri d'Igualtat. Perquè si tu te'n vas als pressupostos, el Ministeri d'Igualtat no rep els mateixos diners que el Ministeri de Defensa ni que el Ministeri d'Economia. Per tant, si a l'hora de la veritat es queden sense fons, es queden sense funcions, les competències les assolís qualsevol altre ministeri, es queda en res la quota, aquest mecanisme d'instauració. I en molts casos també aquestes institucions estan monopolitzades només per dones, de manera, jo penso que la lluita ha de ser cosa dels dos, les dones evidentment tenim el paper protagonista, que no ens el lleve ningú, però penso que també els homes han d'estar representats en aquestes institucions i és una cosa de dos. Llavors difícilment també per aquesta via de fer institucions monocolors o centres monocolors o ministeris monocolors, la igualtat
és que, fixa't, la igualtat continua havent-se com una cosa exclusiva de dones. Jo aposto per un concepte d'igualtat transversal. És a dir, que el Ministeri, siga d'Economia, siga de Defensa, siga de Sanitat, puga transversalitzar la igualtat. No? Abans que una institució vertical a la que se li íntegrament se li destini una comanda de fer aquests postulats possibles. Més idees? Sospirs, avant. Com has dit, tots hem molt influenciat per l'àmbit educatiu, no? I jo m'he trobat en diversos casos en què hi ha una confusió del concepte de feminisme. En certa part, la societat no té clar què és el feminisme. I hi ha alguns llocs en el ritme, no? I en certa part, què creus tu que... O sigui, com es podria mesurar això? Perquè si la importància està en els... Ara mateix estan creant-se moltíssims prototips, sobretot com antes has dit, estètics, i venen també molt fomentats en el micromasclisme. Aleshores, com es podria... Com saps tu que es podria fer que aquesta societat que està naixent ahir deixi d'estar influenciada per aquestes coses? Bona pregunta, interessant, reflexió. I comença pel final. Jo no estic, particularment jo no estic d'acord en el mot que s'està acunyant ara cada cop més com micromasclisme. Què és això de micromasclisme? Masclisme pur i dur. Pur i dur. Una manifestació més patriarcal, masclista, i això n'hi ha que... Sempre soc molt partidària de posar les coses clares i denominar-les, perquè si comencem a dir micromasclisme, què va implícit en aquest mot? Que és menys important, que no, no és tan important, no? Un micro, quan realment estem front a una conducta igual d'incisiva que pot ser, no? Aquestes conductes que m'estàs comentant. I respecte al concepte feminisme, és el que he tractat d'explicar. Feminisme, no, feminismes. I dins dels feminismes s'obre tot un ventall de possibilitats de portar endavant manifestacions de la lluita en un o altre sentit. No n'hi ha un model únic, ni sóc partidària jo d'acotar el concepte de feminisme a un significat universal. No, perquè estaríem incorrent, eh? El que puga ser per a nosaltres dos feminista, igual per a les dones d'estats àrabs, no? Que, ai, com n'hi ha, hi ha moltes feministes als països àrabs que estan encara silenciades, però bueno, que també porten la lluita d'alguna forma, i al final ser feminista, jo soc més partidària de que cadascú interpreti el concepte com vulga, no? Sobretot per a no seccionar aquesta lluita. Que és molt bé. Respecte a que no tenen que creu que ser feminista és el contrari al masclisme. Com o s'abre la dona, com s'ha superiós, no? Jo busca la igualtat. Sí, no, això, les feminazis, que es diuen, no? O sigui, clar, n'hi ha acotacions per a tot i és un àmbit que dona molt de joc en si. Doncs és que n'hi ha de tot, insistisc en la idea perquè no t'ho puc explicar d'una altra manera, o almenys és la meva visió particular, jo no ho concep d'altra manera. Evidentment, per a moltes dones ser feminista és rebutjar tot el que vinga de l'àmbit masculí, eh? I és una opressió constant, és, bueno, tot, un producte envenenat, tot el que ens ve de l'àmbit masculí. Jo no ho considero així. Jo no ho considero així, i no per això deixa de ser feminista, que jo em considero feminista i no tinc cap empatx en reconèixer-ho, i bueno, quan menys limitacions, menys autolimitacions ens posem, jo crec que serà millor. Però efectivament, la concepció social, tu, ho he dit abans, tu dius eres feminista i el concepte ja és negatiu. Ja sempre és negatiu. T'has d'explicar molt bé. I es necessita molta pedagogia, encara. Alguna qüestió més? Ho deixem així? Només volia dir una cosa dels mitjans de comunicació. Són els protagonistes de la forma de pensar de la societat. Per tant, l'objectiu seria els mitjans de comunicació. Seria un dels punts.
perquè l'educació, sobretot a casa, jo crec que està en el més important. Una educació realment en condicions d'igualtat que aposte verdaderament per una paritat, no? Que tants homes com dones consideren més, i efectivament els mitjans de comunicació, perquè vivim en un món de realitat, ja no dic 2.0, dic 5.0, i segur que ens supera el món d'internet, però i evidentment allí tenim molts fronts oberts que van obrint-se cada dia més. Però si els mitjans de comunicació han de fer un examen de conscienciació i sobretot d'articulació, un plantejament totalment nou, partidari, des de baix. Difícilment ho faran. Difícilment ho faran, sent finançats per qui estan i tenint el poder que tenen darrere i els poders fàctics, sobretot, que els manipulen, com a tots. Ens interessa aquesta manipulació. Per a ells és com un teatre de titelles, que ho poden controlar tot, vendre quin tipus d'informacions venen, què ens venen, què no ens venen, què ens amaguen, eh? I valen més pel que amaguen que pel que realment diuen, pense. Doncs bé, no sé. N'hi ha una personeta aquí a la nostra, no sé si la coneixes. Mon pare, sí. A veure. Jo volia dir-te que pel que respecte al càstig, que avançar-se, jo crec que sí que s'ha avançat. Evidentment, no és suficient, el problema no està solucionat. En aquests moments pues, han aflorat la desigualtat com a problema gràcies a les reivindicacions que han començat a portar les dones i tal, que s'ha d'avançar molt més i crec que s'avançarà a mesura que les dones vagin incorporant-se a les esferes on es prenen les grans decisions. Perquè el que pren les grans decisions o les normes, el que crea la norma, sempre la crea pas altres. A mi em fa por quan el president del govern o els empresaris m'ho diu, hem de fer grans sacrificis, perquè sempre sacrificis es han de fer uns altres, no el que diu. O sigui, la norma, aleshores, probablement a mesura que les dones vagin ocupant llocs o accedint a aquests llocs de les altres esferes on es prenen decisions, probablement s'avança encara molt. De totes formes, sempre queda el consol de que caiga les decisions les prenguen homes que estan interessats a lo millor en que la dona no accedisca a la igualtat o a lo millor sense estar interessats, no són conscients de la desigualtat perquè no la patixen. De totes formes, per la diapositiva que has posat del manual de la perfecta casada, que era un escrit d'unes 11 o 12 regles que estudiàvem les xiques que volien ser mestres de la meva generació un poc abans, encara ho estudiàvem en el servei social. És curiós perquè van ser redactades per Pilar Primo de Rivera, que era filla del dictador davant de la República, germana del fundador de la Falange, va ser jefa de la secció femenina durant el franquisme i l'única diputada en les Corts del franquisme. Ella va fer el manual de la perfecta casada. Cosa curiosa perquè es va morir quasi 90 anys soltera. No es va casar mai. Són paradoxes i jo mira què el diria, perquè si bé d'entrada també pensava això, que possiblement quan les dones accediren al poder una altra manera de fer política, de fer dret, seria possible, però m'he trobat amb moltes coses sorprenents també en aquesta esfera. No totes les dones que arriben al poder i les dones que arriben, per aquesta pressió de demostrar que són dures, que han de complir rols, que no han de ser fredes a l'hora de prendre decisions i tot, també possiblement siguen les principals conculcadores de matèria d'igualtat. En molts casos s'ha donat, i ho veiem perfectament en quines dones en política estan ben considerades.
la dama de hierro. La dama de hierro, Margaret Thatcher. ¿Se'n recordeu de Margaret Thatcher? Claro. Com era Margaret Thatcher? Era més home o més dona? Més home. Més home. La Merkel. Actualment, la Merkel. Com és la Merkel? Més home. Diem és més home, és més home. És un patró més masculí, més de... I sobretot, en les esferes que jo he analitzat, sobretot en la tesi doctoral, que en els nuclis de poder, perquè una de les meves propostes era obrir les taules de negociació, és curiós, perquè després d'un conflicte armat, tota la política d'intervenció postconflicte es negocia en les esferes internacionals, sense tindre interlocutors de la societat afectada. Una de les propostes era obrir aquestes meses de negociació, aquestes esferes de negociació d'acords de pau, a les dones. M'han portat moltes sorpreses quan les dones han entrat en aquestes meses de negociació. Quasi totes eren per quotes i, contràriament a el que s'esperava d'elles, possiblement tindre major sensibilitat amb la societat d'origen, els acords que han adoptat, dels quals elles han format part, en alguns casos deixen més d'una sorpresa. Per tant, en qüestió, eh? No, ni una cosa ni l'altra. Jo soc partidària de que estiguen. Perquè si així n'hi ha dos sexes i som la meitat, més de la meitat les dones de la població mundial, hem de tindre almenys el mateix espai de representació i sempre es fa millor que estiguem que no estiguem, amb independència de les qualitats personals, que això ja és a banda, però que li les demanen també les credencials a l'home. No se'n recordeu de demanar-li les credencials a l'home? També. Jo volia apuntar simplement que abans de demanar en les altres esferes un recolzament igualitari a nivell jurídic i de més aspectes, crec que la feina forta i gran està dins de l'àmbit familiar. Perquè des del moment en què ens creiem tots i totes, tant el gènere masculí com el femení, que la igualtat és real, o sigui, és la sensibilització de la ciutadania, mentre que això no estiga estès, doncs per moltes dones que arriben a les altres esferes, no anem a abordar des dels diferents àmbits. No, per això dic jo, la lluita comença per baix, des de la cuna, des de les cases. La societat no és més que la representació a gran escala de les famílies, no? És una família social, ens hem dotat d'un contracte social per no acabar matant-nos uns altres, no? Per articular el dret que fa, articular la societat i les grans famílies. Però evidentment hi ha que anar des de baix fins a dalt. No anar directament. I sembla que també algun retrocés, jo no sé on vaig dir, gent m'ha dirigit, que a partir del 2000 algun retrocés en el comportament social de les dones, que si en la dècada dels 80 i 90 sí que ha hagut una educació més igualitària per als dos sexes, a nivell domèstic, a nivell escolar, social, però que sí a partir del 2000, la dècada de 2000, no ho sé, ha sigut un retrocés. Però a l'àmbit domèstic de la llar social, o...? Bueno, social. Han entrat a millor influències. Ha sigut un primer contacte, però això volia preguntar-te si tu has llegit al respecte, en contrast del que ha dit el pare, no? Que ha sigut una lluita en ascens, si jo crec que no ha sigut en ascens, perquè quan jo era més jove sí que hi havia manifestament en les dones un interès més per manifestar un poc la nostra liberació. Però perquè ho teníeu tot per fer. Ahir estàvem parlant, qualsevol pas, jo penso que qualsevol pas així suma, però és que en el vostre cas estava tot per fer. Tot per fer. I qualsevol consecució era la consolidació d'una lluita abismal, no? Que sí, però no hem avançat, per exemple, a nivell de... quan una dona ha volgut pujar en la seva professió, el tema, per exemple, de facilitar o compatibilitar la maternitat, per exemple, conciliar aquests dos camps tan difícils, val? Això no ha hagut una gran millora. Manifestament no ha hagut. Jo estic cansada de compartir aquestes converses en persones, en mares. Sí, sembla que cada cop tens més garantia, però... La lluita de les feministes d'abans, que en els llocs de treball tenia que haver sí o sí un lloc on poder dur, de qual teu fill, etcètera, etcètera. Sempre ha sigut, doncs, tirar-me a dir.
de realitats, com els iaios que les pobres són... Sempre, de... sí. O de les que tu em parles, en fi. Els iaios són els nous feministes de la història. Gràcies a ells. Manté la lluita. Sí, tens tota la raó. El rol de la dona d'ara sembla que està un poc en retrocés, en decadència. No, no té tanta energia com abans. És el que jo detecte i el que he pogut llegir mínimament. O sigui que m'agradaria... Sí, perquè la memòria potser siga selectiva, no? I si ens ha vingut tot donat, és que això també són característiques socials, no? Avui en dia, no sé, en els anys 80 tots teníem uns interessos, unes... possiblement ara hi ha més polarització social o més influències externes que no es concreten en lluites que pareixen a moltes de les adolescents d'avui en dia, que semblen això com si nosaltres estiguem parlant de les sufragistes. Ui, que reivindicàveu en la universitat, jo què sé, que corríeu davant dels nacionals en plena època del franquisme. I això els sembla com si fos la prehistòria, no? La memòria també no hem sabut tampoc transmetre i fer, pense que tota la, insistisc en la idea, tota la pedagogia que es cau. Està tot per fer, no està tot fet, està tot per fer, tot per fer. Encara. I el tema de l'educació, per exemple, és un tema que no es toca. No, no es toca. I cada cop, no es toca, cada cop que es toca és el pitjor, desgraciadament. I quan s'ha tocat s'ha canviat de mal. A pitjor, a pitjor, indubtablement. Volies preguntar alguna cosa? Tu t'has declarat obertament feminista. No, m'agradaria fer-te una pregunta a tu. En València, ara que està en el govern de Joan Ribó, de Compromís, s'han dut a terme unes obres que eren posar uns semàforos que han sigut molt polèmics en la xarxa social perquè la gent opina distintes coses, no? Algun grup se considerava algo lamentable, a favor de la lluita feminista, i altres no. Tu personalment, des del teu punt de vista, què consideres sobre això? Soc totalment conscient de les polèmiques que es generen arrel d'aquestes manifestacions. És igual, no sé si recordareu fa uns anys quan la ministra d'Igualtat, Viviana Aido, va dir en una compareixença pública los miembros y las miembras. Més enllà d'això, hi ha molta gent que també està treballant per erradicar del nostre llenguatge un llenguatge no sexista. Homes, dones, utilitzar la roba, entra dins d'aquesta línia d'accions, en els semàfors. Més enllà de la instrumentalització que fan en molts casos els polítics, no? Perquè al cap i a la fi que es queda com l'última ocurrència de Ribó, no? En molts casos es ven aixina des d'algun sector i en els altres és aplaudit. Crea molta, molta polèmica social, però sí que és cert que bueno, tot forma part de l'àmbit dels referents que tenim i que si anem avançant poquet a poquet, per molt estúpida que ens sembli la proposta, però és que algo com els semàfors ni tan sols s'havien qüestionat, no? Pues són mecanismes que es podrien replantejar d'altra forma. Més que semàfors, ho veuria més important si en tots els bars i els establiments públics, per exemple, per a canviar els xiquets, sí, hi haguera un bany específic. Ho veuria més important que el tema aquest de semàfors. Ara considere que, bueno, si ells consideren que és una mesura, per què no? És veritat, perquè han de ser referents masculins. Però que no era un ninotet. És un ninotet amb aparença masculina. En vez de pantaló, falda. I no vol el ninotet de pantaló. És que anava a... Jo no veia un home, veia a mi no l'aigua. Que és una altra cosa, com han dibuixat les dones amb falda? Això també és una cosificació, no? Per a fer-lo de gènere femení hi has de posar falda. Pues igual més val que siga neutre el ninotet en qüestió. No sé, en això genera molta polèmica. No em pareix la mesura més transcendental per lluitar. No és una qüestió d'igualtat. Millor em semblaria que n'hi haguera un fallero major. Bueno, jo crec que ha complit sobradament i que ha contestat totes les preguntes. Demano aplaudiment per Raquel. Gràcies a tu.
tots per haver vingut.